Ay, mirando para hacer contento, llama entusiasma, alegría y mucha ilusión. Es un goig tenir Sant Hilari, unes magnífiques corals. Oh. Sou unes grans corals, moltíssimes gràcies. Daus de gent gran de la comarca La Selva, donar la benvinguda als més de 100 cantaires que d'aquí una estona pujaran a l'escenari i que ens faran gaudir d'aquesta tarda de música i de celebració i d'altres coses, crec que també d'emocions. El Consell Consultiu de la gent gran de Santa Coloma i de l'Ajuntament de Sant Hilari, amb una col·laboració inestimable. Només donar-los les gràcies. Abans ha parlat el Batlle i penso que quasi bé ho ha dit tot. Ja només em queda agrair a la Coral Camp Blat tota la seva implicació i a totes les corals que ens han volgut acompanyar amb aquest acte. Moltes gràcies a tots. Els seus directors i directora, amb una manera de dirigir molt especial, m'ha agradat molt, i més que res perquè sense ells és impossible coordinar i fer afinar totes aquestes veus que a la vegada heu interpretat totes les melodies de manera excel·lent. També com a regidora de Salut i com molt bé ha dit l'alcalde, no? Encoratjar-vos a seguir cantant, a seguir fent música, perquè està claríssim que els beneficis que té la música i el cant sobre la salut estan àmpliament demostrats i tenen especial rellevància pel que fa a la gent gran. A més, com a regidora de Cultura, vam animar-vos també a seguir continuant el que és aquesta tradició tan nostrada del cant coral a Catalunya. No? Gràcies per seguir. I els hi agraeixo moltíssim. Moltes gràcies a tots. Bé, el capítol d'agraïment s'ha dit moltes vegades. La veritat és que encara queden coses per dir. Per exemple, que la Susi s'ha entregat a fons en aquest acte perquè tot pogués sortir, perquè ens ha ajudat perquè tal, jo sí. També he participat activament en aquest acte. Crec que es mereix aquest fort aplaudiment, només per la Susi! A la Susi, Susi! I és admirable el seu entusiasme, l'entusiasme que posa en cada una de les coses que fa. Hem coincidit amb ell en diverses ocasions i cada cop m'ha demostrat un entusiasme brutal. Per tant, moltíssimes felicitats. Però també vull destacar en el Josep Garriga. Tots el coneixeu, tots sabeu aquesta... El centurió de Sant Hilari. El centurió de Sant Hilari. Ex-centurió. Ex-centurió, però bueno, la mà brava que portava el centurió la continua tinguent, Això no s'allibera ningú, perquè jo he patit alguna de les seves bronques i Déu-n'hi-do, I ara ja podeu fer els honors, membres del casal, ajuntament, endavant. Ah, no sé, t'ha quedat. Ja he tornat a perdre el micròfon? No sé pas on s'ha quedat. Bé, des de l'Ajuntament de Sant Hilari i el casal de Camp Blat voldríem que tinguessin un petit record d'aquesta trobada de corals a Sant Hilari Sacalm. I farem entrega d'un
una petita placa a cada director de coral i ell sabrà el que ha de fer. El representant director d'Arbúcia. Senyor Quim Riu Malló, per tu. Rosa Maria, també per tu. Manel, també per tu. Gildardo, per tu. I finalment, com no, Robert, per vosaltres, per Caldes. Gloria, que transcendem, cantem amb l'animal. Un crit, una sola veu, visca la pàtria, la nostra terra, terra divina. El gran moment és arribar, fora els ultratges, lluny la mentida, ningú ens perdrà la nostra llibertat. Lluny la mentida, ningú es